Estem fent un programa més de la ràdio de l'Agència de Comunicació Intercultural Ítacat, mitjà que treballa conjuntament amb la xarxa Barcelona Antirumors. I avui tenim amb nosaltres amb l'Adeline Flaun. Ella és actriu d'origen francès, exactament de la illa de Martinica. Ella és dobladora, directora, creadora i viu a Barcelona fa 16 anys, on ha treballat en sèries de televisió de TV3 com La Riera o Com si fos ahir, i en obres de teatre com L'habitació del costat, entre altres. I recentment ha participat en dues pel·lícules com Loco por ella, del director català Dani de la Orden, i La dona il·legal, del director català Ramon Térmens, obra que ha rebut 3 nominacions al Premi Gaudí. Això només per parlar dels treballs més recents de l'Adeline, perquè podeu veure un llarg recorregut artístic en el seu web adelineflaun.com. I avui tenim amb nosaltres a l'Adeline Flaun. Hola, Adeline. Hola, Omaira. Gràcies per invitar-me. Gràcies a Gràcies. tu. Bé, Adeline, com ha estat el teu procés com a actriu, com una dona negra que ha nascut a un altre país i que inicialment doncs no parlaves català, no? I per incursionar en aquest món artístic català, com ha estat el teu procés? Vale. La teva pregunta té moltes facetes molt complexes, perquè en el meu cas el fet de ser negra sí que presenta moltes traves a l'hora de poder treballar aquí, però també per ser de Martinica soc francesa. I doncs, si és una illa allunyada a dins del Carib, és una illa que té tots els privilegis administratius de França. O sigui que la meva integració laboral, no com a actriu, sinó en general, aquí a Catalunya, va ser molt més fàcil que altres persones migrades amb origen afrodescendent, que no tindria paper o altres, altres excessos d'aquest sistema. No? Doncs, com a actriu, quan vaig arribar, vaig integrar una escola aquí a Barcelona que era no francesa, però portada per gent francesos, que també va ser com una ajuda a la meva integració com a actriu aquí, i també vaig començar els tallers del Manuel Lillo. Doncs això va ser el punt de partida aquí, quan vaig arribar el 2005. I la veritat és que noto ara mateix que tot el meu recorregut ha sigut possible gràcies a les persones que em van veure més enllà del meu color de pell i que va voler treballar amb mi pel que podia desprendre com a creadora, com a intèrpret, com a ideadora, més enllà de si podia interpretar una persona negra o blanca o bueno, més enllà del meu origen ètnic. Encara que és veritat que també dins d'aquest context m'han tocat personatges més estereotipats. Però la meva evolució com a creadora crec que té més a veure amb la gent que no va fer la distinció. Estic pensant, per exemple, en la meva formació en tècnica Meissner, que el meu profe Javier Galltocaba insisteix molt en aquesta desconstrucció del discurs racial i empodera molt les seves classes, per exemple. I diguem, ja que has parlat de la teva part com a creadora, Adeline, diguem, quin podria ser el teu aport, diguem, amb aquesta mirada, no?, que has fet o amb aquesta experiència que has fet
de viure entre dues cultures. Recordo, per exemple, la teva obra que es deia Entre dos aguas, Sí. que precisament, diguem, treballa aquest tema d'una manera, diguem, més profunda, més filosòfica. Entre dos aguas era una obra de teatre comunitari i teatre documental amb 16 persones a l'escenari de diferents orígens, no només afrodescendents, sinó llatines, també d'Europa de l'Est. O sigui, realment una barreja molt interessant que per mi va ser també com un viatge iniciàtic, perquè quan la vaig voler escriure era una manera de poder fer un homenatge a Barcelona, aquesta Barcelona dins la qual em sentia rebutjada d'una certa manera, però també que em donava recolzament perquè hi podia viure, tenia un sostre on viure, aquesta dicotomia de la qual parlàvem abans, no? Entre privilegi i no privilegi. I volia entendre també com altres persones d'altres llocs vivien el mateix. No? I una de les coses que em va ensenyar molt aquesta obra justament és el viure junts, la dificultat de viure junts, i que el viure junts és més fàcil entendre-ho quan pateixes alguna discriminació, perquè en comú hi ha aquesta búsqueda de trobar la porta per entrar a un lloc d'esperança i de quietud i de tranquil·litat. Això per una part. Després, per mi va ser també com una dutxa d'humilitat sobre la meva condició i també reconèixer la meva part racista dins meu. Reconèixer que dins de la negritud poder començar a posar noms a la meva faceta de la meva negritud. Sé que has participat o que formes part del col·lectiu Tinta Negra i que també has col·laborat, diguem, com a actriu en projectes de So Racisme a Catalunya. I ens parlem d'aquesta part més activista de l'IN que té a veure amb la lluita contra el racisme. Vale. Tinta Negra, si recordem bé, va aparèixer estem al 2020, 2017, si fa 3 anys em sembla, arrel el que vam considerar un escàndol, que era el fet de que dins d'una obra on clarament el personatge havia de ser negre, una altra vegada es prescindia d'ell. I feia temps que de vegades ens trobàvem entre artistes de les arts escèniques i dèiem, quan fem alguna cosa junts i quan ens trobem? I al final va ser aquesta obra que va ser el punt de partida d'aquesta trobada per començar a dir no. I jo crec que el recorregut de Tinta Negra està en aquesta búsqueda interna de com arribar a dir no i arribar a dir sí a la vegada, o sigui, com poder permear el discurs hegemònic amb preguntes i autoreflexions i de construcció de la seva impunitat dins de com s'han de fer les coses i a la vegada trobar com a simples intèrprets, per exemple, o dramaturgues o
o directores ens fiquem dins d'això i no només som els negres dins del món artístic i convertir-nos en la quota, o sigui, la petita gota que fa que ja hem omplert la franja pensada per la diversitat. No? Com reivindicar sense trencar, i que no és fàcil, i sobretot dins del món artístic on tot és tan fràgil, no? Tot és tan vulnerable. Les relacions humanes són molt importants, els diners que arriben són sempre una alegria perquè és com que he sigut la persona que ha rebut diners i doncs no me la puedo jugar perquè aquesta obra ha de sortir bé i a la vegada si entres dins d'aquest joc doncs et trobes creant per qui dona els diners i qui dona els diners doncs no està interessat, i parlo en masculí més que en femení, però el femení també entraria, qui dona els diners no està interessat en parlar de canviar les regles del joc i posar com a protagonistes discursius persones que no són caucàsics, no? Que no... persones que normalment no tenen poder de decisió o de conservació del patrimoni, quan estem justament en un moment que el patrimoni està canviant. El patrimoni ja no és només l'herència del passat, sinó el que estem creant junts. No? Sí, en això, com tu dius, és una reflexió com amb un límit molt complex, perquè precisament entren en joc moltes coses, però la gent que treballen en el món de la interculturalitat i que som conscients que la representació d'aquesta diversitat és necessària, no? Perquè d'aquesta manera representes una realitat en un lloc on també es construeix una realitat, no? Que són, en aquest cas, el món de les arts, però la televisió en general. Doncs això realment és molt important. Sí, perdó, perquè la resistència, o sigui, perquè és una resistència, no? Agafar les arts per parlar del món que estem protegint, del passat que estem protegint i no del món que volem crear, és passar al costat de la història. O sigui, és treballar en contra de la història, és generar, a més, conflictes quan l'art hauria d'ajudar a desfer, a resoldre preguntes, a resoldre a posar llum a les possibles vies per resoldre conflictes i no generar-ne. Exacte, això que dius m'agrada molt. Jo soc com superfan teva, Adelaide, i jo també, tu ho saps. I et segueixo i estic, diguem, més o menys informada de tot el que estàs fent. I una cosa que em va agradar molt és veure que formaves part d'una de les últimes produccions del director català Dani de la Orden, i doncs, encara que va ser com un moment només, no? Dins d'aquesta pel·lícula que es diu Loco por ella, doncs em va encantar, no? La teva participació. Com ha estat aquesta experiència, Adeline? Doncs mira, és molt interessant que parlis d'aquesta pel·lícula perquè més o menys és la mateixa època abans de la pandèmia que la vaig poder rodar en aquesta pel·lícula, a la vegada que
no a la vegada, però just després que hagi gravat també per Ramon Térmens en La dona il·legal. I doncs són dues experiències molt diferents. Amb la pel·lícula del Dani, la presència, o sigui, jo, com t'ho diria, la presència afrodescendent és molt puntual, però és molt guai perquè és des d'un lloc de poder. O sigui, som una parella amb pasta, dins d'un hotel amb pasta, rebent gent amb pasta, tots negres, i jo vestida com una reina i passant-m'ho tan bé, o sigui, vaig sortir d'allà dient, ara entenc perquè la gent vol passar per un moment d'aquests i diu que és el millor moment de la seva vida, perquè realment és que estàs dins una bombolla de felicitat i de cuidado i de todo es bonito i sí, o sigui, per mi ja m'he casat una vegada dins d'aquesta pel·lícula, per mi ja és suficient, l'experiència va ser molt guai. I és justament a l'oposat a nivell de discurs, no? De la dona il·legal que parla de la prostitució i de la trata de gent i de l'utilització del sistema de recursos no reconeguts com a recursos, perquè sabem que tot el tema de la prostitució, tot el tema de les deportacions és una economia no declarada com a oficial i la gent migrada sense papers i que busca totes les maneres possibles per a sobreviure dins d'aquestes trampes legislatives són les víctimes d'un sistema que se n'aprofita per fer diner. I a mi m'agrada molt el meu paper, que és la Mercè, i n'estic molt agraïda al Ramon per poder donar-me l'oportunitat d'interpretar un personatge que en un principi era un secundari, que encara segueix apareixent com a secundari, però que està a tota l'obra fins al final i que reflecteix les dificultats de reafirmar la seva consciència sense posar en perill la seva vida, no? O sigui, no vull dir massa, però sí. Bueno, però podem dir que aquesta pel·lícula ha tingut 3 nominacions als Premis Gaudí, no? Que també és una producció catalana del director català Ramon Térmens, i doncs també molt necessari, no? Diguem, aquest tipus de... És un altre tipus de pel·lícula, no és com Lo que por ella, és que és per passar-t'ho bé, que la gent que no ho hagi vist molt recomanable, però la gent també que li interessen els temes socials i que també és necessari entrar en aquest món de la reflexió i de parlar també del racisme institucional, llavors molt necessari La dona il·legal. Sí, la veritat, i la cinta està molt ben feta a nivell de... La fotografia és preciosa, jo crec que els actors en general estem fent un bon treball perquè el Ramon és un gran director d'actors la gent s'ho passa malament però bé també, vull dir que és una pel·lícula que està feta pel mainstream perquè arribi el missatge de la pel·lícula que arribi al màxim número de persones i funciona. Adelaine, i parlem del que estàs fent ara. Ara ha vist que fa poc has anat a Martinica i explica'ns.
Doncs mira, la meva última creació teatral es diu Moi, Dispositif Venus, i és una cosa molt loca perquè soc l'escriptora del text, soc la directora del muntatge i la intèrpret. I la productora, evidentment, com no podria ser d'una altra manera. És un pressupost que he pogut tenir gràcies al recolzament de diverses entitats franceses de Martinica. N'estic molt agraïda. És un diner que mai hagués pogut, no mai, però fins ara no hauria pogut obtenir aquí a Catalunya. Espero que en algun moment Catalunya comenci a recolzar-me de manera més contundent. Parla de la hipersexualització. Mira, que estàvem parlant abans de prostitució, no és només de prostitució, també parla de com tot està muntat per convertir la sexualitat en un bé mercantil, una eina d'intercanvi de sentiments, de diners, d'alienació. És una autoficció, o sigui que no sabem quines parts són veritat o no, i està projectat en un futur, en uns 15 anys. Vaig escriure el text justament en aquesta època, abans del confinament, al gener 2020. Estem al 2021? 2020? Sí, al gener 2020. Al gener, madre mia, al gener 2020. I no pensava que seria encara més vigent perquè 2 mesos després ens confinaven i les relacions, si ja eren força virtuals, ja s'han convertit totalment en virtuals. Actualment, la majoria de les nostres relacions on no tenim la màscara és aquí a la pantalla, i l'obra parla justament d'un món on les relacions serien tan distanciades que passaríem per sexualitzacions encara més virtuals. Jo crec que està molt adaptada als temps que estem passant. I plans de futurs, Adeline, en què estàs treballant, que ens puguis explicar? Mira, ara mateix no puc parlar molt del futur, sinó de l'obra estarà aquí a finals de maig a Barcelona, a l'Antic Teatre. O sigui, jo vull arribar a superar totes les creences i dolors i traumes que té a veure amb la producció teatral d'una estrangera, francesa, negra, dona a Barcelona, i arribar al maig dient vale, la producció ha funcionat, tot està encarrilat i ja puc vendre l'obra tant als espais francòfons com a fora de la francofonia, que l'obra pugui commoure. De moment crec que està funcionant, o sigui, anem a veure la rebuda del públic de Barcelona. No dic de Catalunya perquè de moment és només Barcelona, encara que espero que vingui gent de fora de Barcelona. Són 4 dies. També estic fent un màster en estudis teatrals a l'Institut del Teatre. Estic acabant aquest any, vaig decidir fer-ho en 2 anys i no en 1 any perquè no hagués pogut. I doncs l'acabo en principi al juliol i al setembre tenim la presentació del treball al jurat, però l'he d'entregar al juliol. I de moment hem tancat aquestes 2 coses. Per mi serà una manera de dir, vale,
el meu recorregut com a pensadora i com a creadora s'està acabant de consolidar aquest any, 2021, que segurament serà el final d'aquesta pandèmia, almenys d'aquest estat d'alarma que tenim des de fa 2 anys, un any, però ja un any i mig comença a ser, i que per mi ha sigut en realitat un recorregut d'emancipació intel·lectual i artístic. Doncs, Adelén, ja saps, com sempre, que tens aquí un espai per parlar de les obres que estàs creant, en les que estàs treballant, i doncs encantada de tenir-te amb nosaltres. Gràcies, Amaira. Una abraçada. Vale, perfecte. Gràcies.